tanquem la tercera convenció de quadres d'esquerra que hem fet a Lloret durant aquest cap de setmana. Aquesta trobada ha servit per posar de manifest tota la feina que Esquerra ha fet tant des del govern com des del mateix partit dels darrers anys i també per marcar la línia estratègica quines són les accions que farem d'ara en endavant fins a les eleccions del Parlament a la propera tardor. Entre altres qüestions s'ha posat sobre la taula el dret a decidir. Aquest serà un element fonamental i estratègic per Esquerra i esperem que el país ens faci confiança per poder avançar d'una manera més clara cap a una llibertat nacional.